Què causa aquesta emoció? L'orgull es causa quan es juntes amb la família, veus algun company, jugues un bon partit de futbol, quan és el teu aniversari i els teus cosins i cosines i la teva família van al teu aniversari. Sí, Has sentit l'emoció aquesta setmana? Explica la situació. sí, quan el diumenge passat em vaig anar a un teatre del Jerònim Stilton amb les meues cosines i el meu germà. Estava molt orgullós perquè em signaren un llibre al final del teatre i em feren fotos. Descriu l'emoció amb les teues paraules. L'orgull és quan tu passes una cosa molt bé y entonces te sientes muy contenta y orgullosa de lo que has hecho y los demás también. T'agrada sentir l'emoció? Sí, perquè quan jo estic orgullosa me sent molt bé. Per exemple, quan la mestra me posa un deure o quan la meva mare me da un treball perquè m'he portat molt bé. T'agrada sentir l'emoció? Sí, perquè quan sent l'emoció d'orgull, es produeix alegria i a vegades també sorpresa. Quan sent orgullós d'aconseguir una meta, em sent feliç i a vegades tranquil. Què causa aquesta emoció? Per exemple, quan estic entrenant amb els meus amics de bàsquet i aconseguim un bon resultat en equip. També quan estic amb la meva família i estem molt feliços. Descriu l'emoció amb les teues paraules. L'orgull pot ser bo i mal. És bo quan facis les coses bé i estés satisfet del teu treball. És malo quan tens molt d'orgull i penses que tens la raó i mai das el teu braç a torcer. Si saps gestionar bé l'orgull, pot ser molt bo. Posa un exemple d'una situació on sents aquesta emoció. Sacas un 10 en la prova, després d'haver treballat molt. Descriu l'emoció amb les teues paraules. L'orgull pot ser bo i mal. És bo quan facis les coses bé i estés satisfet del teu treball. És malo quan tens molt d'orgull i penses que tens la raó i mai das el teu braç a torcer. Si saps gestionar bé l'orgull, pot ser molt bo. Posa un exemple d'una situació on sents aquesta emoció.